intentando encasillarlo. Te has visto el careto primo, es para marcarlo. Para invitarnos a un cigarro, yo ya tengo el barco. No me apunto al carro, que luego refresca y vienen los catarros. Te has quedado para la tercera, tú ya estás enganchado. Está claro que no soy quien era, porque si lo fuera yo estaría atrasado. Ahora que la afronta, tú la han encasillado. Mi música no es fruta de muerte pronta y nos trata la mujer de tonta contao. ¿Cómo te has quedado? Nos trata la mujer de tonta contao. ¿Cómo te has quedado? Nos trata la mujer de tonta contao. ¿Cómo te has quedado? Nos trata la mujer de tonta contao. ¿Cómo te has quedado? Nos trata la mujer de tonta contao. Aquí sigo yo, ahora te toca a ti. Sintonia de Radio Clara, lliure directe, espai d'entrevistes. Anem a començar ja amb el divendres de tertúlia. Presentem a la gent que tenim a la taula. Tenim a Carlos Pérez, company d'Antimilitaristes Mou, company també de Ràdio Malva. Bon dia, Carlos. Hola, bon dia. Tenim a Joan Canela, company periodista, escriptor. Bon dia. Bon dia. Bon dia. I Juan Ramon Ferrandis, company de la CGT del País Valencià. Bon dia. Hola, molt bon dia. Bon dia. Company ferroviari de la CGT del País Valencià. Clar que sí, treballador al final. I fotògraf, també, que no ho diguem mai. Sí, també. I en breu tindrem per així a Rafael Juan, que m'acaba d'avisar que llego tarde, però llego. O sea que de seguida serem un més a la taula. Anem a començar amb els temes que tenim per així previstos, però, per cert, Joan, ahir estigueres moderant una taula parlant de mitjans alternatius, no?, entre altres coses. Sí, hi havia una companya de vostra de ràdio, Marta López, del programa En Construcció, i la veritat és que molt bé, va ser una reflexió un poc sobre el paper dels mitjans, la taula del bé comú, que és una expressió que no havia sentit mai com a mitjans o com a informació i la veritat és que estava ben pensada perquè sempre estem parlant, no?, de mitjans alternatius, comunitaris, cooperatius. Igual lo del bé comú agrupa tot això i li dona, no?, una idea de l'objectiu, no?, que al final és convertir la informació en un bé comú i no en una mercaderia. Sí, és el que tenim ahí damunt, no?, senyor de Ràdio Malva? Efectivament, nosaltres a Ràdio Malva un dels nostres principis, de la nostra filosofia, és que la ràdio no siga un espai mercantil i que els diners no hi compten, no? Que siga realment una feina, això, com un veritable servei públic, no? El que fem a la població i a la nostra comunitat a la que estem més lligats, que és el barri, no? El barri del Cabanya Canyamelar, Malva, etc. La importància de mitjans. Parlàvem ara amb la companya Esther Fallos, companya de Directa, i també quan finalitzàvem feia bé recordar que Directa és un mitjà per la transformació social i que una cosa important és que necessitem que la gent recolze també estos mitjans perquè, com diu Carlos, no és fer la informació una mercaderia, però és necessari aquest recolzament econòmic per poder mantindre mitjans com Directa, com Ràdio Malva, com esta casa també, com Ràdio Clara i com tants més, que moltes vegades no sabem el que costa també mantindre econòmicament, que sol ser diguem-ne, la corda que tira un poc cap arrere els projectes, no? Bueno, pues podem parlar de jornada també, no? Sí, jo crec que és un tema molt interessant. Preferim no dir-ho, no? Però sí que és cert que bueno, com qualsevol organització, no? Vull dir que al final un sindicat també t'has d'afiliar i això, vull dir que un Ateneu s'ha de pagar el lloguer de l'Ateneu i cal ser soci, vull dir que qualsevol estructura popular, per molt que faci un servei públic, necessita uns diners, no?, i una estructura per a viure, i aquests diners han d'eixir de les seues bases, no?, de la base popular, en el cas d'un mitjà, dels oients, dels lectors, etc. A nosaltres, de vegades en quan ens pregunta algú quina despesa tenim i li comencem a dir-li la despesa elèctrica, la despesa del lloguer, la despesa d'aigua tècnica, la gent es queda, pues al final això no és només enxufar
el botonet i que sone, no? Però bé, ja que tindreu en compte, Ferrandis, te tenim ahí callant, no sé si vols dir alguna cosa al voltant de... No, bueno, evidentment, qualsevol aspecte de la vida fa falta una infraestructura i fa falta un manteniment, i els mitjans de comunicació, pues, en este cas siguin alternatius o no, és que no, pues, tothom sap com se sufraga aquest cost econòmic, però els alternatius, evidentment, dins de l'altruisme de les persones que participen en ells, o bé sindicats o qualsevol espai, com bé dia Joan Canela, pues fa falta també un suport econòmic que té que eixir de les persones que donem suport, perquè a més volem que existisca, és l'alternativa a la informació. Esta contrainformació és necessària avui en dia en la societat actual, per tant des d'ací pues, no podem més que recolzar nosaltres dins de la nostra organització, però evidentment també les organitzacions com en aquest cas la Jornada, Radio Malva, la pròpia Radio Clara i moltíssimes més que estan ahí donant canya en aquest aspecte. Doncs molt bé, entrem amb els temes que teníem per així previstos. És que s'ho han muntat alguns bé per finançar-se, són... és de la sentència esta de la que anem a parlar, no? La sentència del CERE d'Andalusia. Ferrandis, va, vinga. Bueno, no passa res, ells no han furtat diners per a d'ells, no n'hi ha problema. Els diners que l'han furtat ha sigut confiar a Robin Hood per als pobres, per tant, pues, això té justificació. Una justificació molt simplista, evidentment, el que està donant en aquest cas el propi PSOE i una part important de la societat, i per tant, pues, bueno, jo crec que qui se crega això és prou innocent. És una sentència que porta molts anys ja d'instrucció, sembla que 9 anys i molt més des de que començaren els fets, que ve donada pues, per els quasi 40 anys de govern socialista en Andalusia, una comunitat, una zona, unes comarques on pràcticament és la que més atur té, i si no és la que més, en alguns aspectes de les que més ha patit en alguns aspectes pues, el poder de certes forces, en aquest cas els senyoritos o les pròpies forces fascistes en el temps de la dictadura, i per tant pues, és on no tenia que haver eixit esta... Però el cas és que està ahí, el cas és que s'han pillat en les mans en la massa, i per tant pues, això no és baladí. Quan diuen les excuses que dona el Partit Socialista en aquest cas, de que són persones que ja no militen en el partit, de que ja no tenen ninguna responsabilitat i demés, pues, evidentment creiem que això no s'ho pot creure ningú. Són persones, una d'elles que ha estat 19 anys sent president de la Junta d'Andalusia, l'altra persona també que ha sigut president de la Junta crec que ha sigut 5 anys, i després han sigut persones molt importants en càrrecs polítics, consellers i persones importants, però també m'agradaria destacar que han hagut sindicats, en aquest cas Comissions Obreres i UGT, que han eixit favorits, que han sigut part d'aquest entramat, que han sigut empresaris, o sigui, no és solament un partit polític i les classes dirigents en aquest moment, sinó que ha sigut també els empresaris que s'han beneficiat de tota aquesta trama de corrupció, que efectivament no pot ser que no s'hagin endut els diners per a d'ells d'una manera directa, però sí creant una trama de clientelisme que al final sí repercutia en uns interessos personals quan no de partit, evidentment. També han hagut inclús empreses privades com poden ser assegurances o advocats, etc. Per tant, jo crec que és una sentència que posa en el lloc el que ja tot el món pràcticament sabia, i que pràcticament deixa un recorregut ample posterior. Bueno, primer el moment en el que s'ha donat, després d'unes eleccions, en una possibilitat de recuperació per al partit que en aquest moment està encarregat de fer govern, també una posició delicada a qui vulgui compartir aquest govern amb un partit al que li se detecta esta trama de corrupció, i bueno, pues jo crec que és molt interessant el que ocorrisca després, i també és molt interessant saber per què ha ocorrit això. Qui continua? Joan? Jo, una de les coses que m'ha sobtat de la sentència ha sigut un poc la resposta socialista, no? que de fet és com d'una caradura absoluta de dir no, això no té res a veure amb la Gürtel.
perquè el partit no se beneficiava. Tot això ha servit per a finançar tota una sèrie de xarxes clientelars que són els que li han permès mantenir-se en el poder. Vull dir que, de fet, bàsicament el que servia a la Gürtel, que era aconseguir diners per a dopar-se per les campanyes electorals per mantenir el poder. Jo no veig que sigui tan diferent. De fet, quasi que lo de les xarxes clientelars encara és pitjor que lo de la campanya electoral perquè és un vot més cautiu, no? que la propaganda, que la sobrepropaganda, que això pues, al final té una eficàcia més relativa que el vot captiu de la xarxa clientelar. No? Vull dir, si igual no hi havia un repartiment de sobres, que això ja, no? De la Gürtel doncs, quedava un poc, no? Ja el reparto del botín, vull dir, ja pues més heavy estèticament, però sí que el fet d'aconseguir, no? Utilitzar els recursos públics, no? En corrupció per a mantenir-se en el poder, jo crec que en això s'assemblen molt els dos casos. No? De fet, és el que deia Fernández, no? Diu, no, és que el PSOE ha estat 40 anys en el poder d'Andalusia, probablement gràcies a aquest tipus de pràctiques. O sigui, no ha fet aquestes pràctiques perquè estava en el poder, sinó s'ha mantingut en el poder gràcies a aquest tipus de coses. I les últimes eleccions que va perdre el PSOE finalment el govern, jo tinc amics d'Andalusia gens sospitosos de simpatitzar amb la dreta i deien que en certa forma hi ha hagut un alleujament, perquè és que era insuportable, no? Els 40 anys de PSOE allí. I un poc, per fer un poc de context així més general, tampoc soc molt expert estic fent un poc el tertuliano, perquè tampoc soc molt expert en Andalusia, però lligat amb l'alt nivell d'atur, no? d'Andalusia, no? Andalusia sempre ha sigut la zona de l'estat espanyol doncs, més... I d'Europa, El doble que la mitjana espanyola. Amb més problemes, diguem, de subdesenvolupada, per dir-ho en l'expressió, diguem, hegemònica. I clar, quan cau la dictadura dels anys 70, la demanda dels andalusos era reforma agrària i desenvolupament. Vull dir, hi havia un moviment de reforma agrària molt fort, amb ocupacions de terres, amb lluites sindicals llauradores, i el que fa el PSOE quan arriba és acallar tot això, no? Acallar, se crea el PER, i que no hi ha una demanda dels llauradors andalusos. El andalusos que hauria era terra per a treballar i per a poder viure per ells mateixos, i utilitzen diguem, el manteniment de la població andalusa en la pobresa per aconseguir guanyar eleccions, no? Que és com molt pervers tot el mecanisme. No? No et deixa que et desenvolupes per a que no puguis ser autònom perquè sempre depengues de mi. I clar, pugues fer el discurs de que vindrà la dreta i llevarà el PER. Ja, però és que igual el que necessites és que vinga l'esquerra i faci la reforma agrària, no? Carlos. No sé, està tot... Voleu acabar molt pront en este pràcticament, tema, no? Però jo no sé, jo només afegiria que una de les coses més interessants quan es produeix un sumari, una investigació, un procediment i una sentència és que ixen a la llum aspectes que normalment no coneixem i només estan en la nostra imaginació, no? I quan s'estira de la manta apareixen comportaments que molt poc edificants, no? Dels responsables polítics, no? Jo crec que ja heu dit el que és el nucli de la qüestió, però a mi m'agradaria també esmentar els aspectes més no sé, més caricaturescos de la qüestió, no? Com esta institució que es va crear també i que el seu responsable tenia una targeta amb unes despeses de milers d'euros en prostitutes i cocaïna. Que, no sé, un responsable polític d'alt nivell, un funcionari d'alt nivell, amb una moralitat que en fi, no, amb unes despeses que es carregaven, no? Als pressupostos públics que en fi... I això ho hem vist també així a les nostres latituds, no? També quan en els sumaris del Gürtel i totes les festetes de cocaïna que es feien entre els polítics, no? del PP. A mi és una cosa que em crida l'atenció perquè al mateix temps que els polítics, no? els humanitza, no? Però s'humanitza d'una manera terriblement fastigosa, no? Perquè els humanitza de la manera amb els angles, no? més foscos, no? de la natura humana, no? Vull dir,
A mi això em crida l'atenció. Però és així. Vull dir, jo crec que el que hem vist també a nivell de la resposta mediàtica, també a mi m'ha cridat l'atenció com s'ha posat en marxa, s'ha engegat tota la maquinària dels mitjans de comunicació més o menys afins al Partit Socialista, o almenys que no veuen el Partit Socialista com a l'enemic, pues, com una mena de màquina de fer una exculpació, no? També, això que heu dit, no? De que això és diferent, el cas dels ERES és diferent del Gürtel, perquè no hi ha un enriquiment personal i totes aquestes coses. Clar, no hi ha un enriquiment personal directe de ficar la mà, no? al sobre o al pot, però sí, el que hi ha és que tu tens enxufats no sé, al teu cercle, no? O als teus amics i parients durant desenes d'anys, no? I això és l'enriquiment, que tu tens persones en càrrecs de l'administració pues, durant tot aquest temps, cobrant i bueno, pues, fent una tasca que, en fi, el que hem vist, no? Que en quant a la lluita contra l'atur, etcètera, i les desigualdats, pues és una tasca que deixa molt a desitjar, no? I jo crec que a mi el que m'ha cridat l'atenció aquests dies són aquestes coses, no? L'intent d'exculpació de certs mitjans i per altra banda, pues, això, els angles foscos, no? de la natura humana, tot m'han revelat fins i tot els responsables polítics que es diu, no? que haurien de ser persones que haurien de donar exemple, no? De honorabilitat i tal, i que és una cosa que s'està insistint també molt, no? L'honorabilitat. Jo crec que també que les condemnes pues acabaran en poca cosa. Em fa l'efecte perquè, clar, també si hem vist també condemnes per terrorisme d'estat que han acabat com han acabat en una visita d'uns mesos a una presó especial en condicions molt favorables, com va ser el cas, no? als anys 90 dels ministres de l'Interior, de Vera i Barrio Nuevo, amb tota aquesta festa, amb acompanyament, no? A la seva entrada a la presó i després la seva curtíssima estada, no? Dins de la presó. Jo crec que en aquest cas, pues, si a més tenen bona part de l'aparat de l'aparell del PSOE darrere, donant-los encara i fins ara suport, pues, m'imagino que també que les condemnes que ja han estat pues, no massa dures, jo crec que al final pues, acabaran pues, en unes coses molt lleus. Sí, Ferrandis, deien des de les excuses que donen des del PSOE, diuen, clar, és que el Partit Popular va ser condemnat pel Tribunal com a organització, el Partit Socialista no ha sigut. Ens explicaven l'altre dia en una telefonada, diuen, clar, és que va haver una reforma del Codi Penal que el que feia és que el cas de la Gürtel sí que fora jutjat a partir d'aquesta reforma, però el cas del SERE no ha sigut jutjat a partir d'aquesta reforma. Aleshores, no se li pot condenar per això a l'organització. Deien, també li llevaren o varen renunciar al carnet, varen ser expulsats del partit, sí, però abans varen ser nomenats senadors amb els que se li va donar també impunitat, no? Senadors i crec que càrrec també al Congrés dels Diputats, bueno, senador segur, i també a la senyora Álvarez va ser nomenada per al Banc Europeu d'Inversions, és a dir, que se li ha estat també ahí donant una cobertura des del partit, no? Que són excuses que s'estan donant, que no té res que veure amb el partit, però alguna cosa vam fer. Efectivament, i a més han sigut persones molt rellevants, o sigui, no han sigut militants de base. Presidents del Partit Socialista. Han sigut presidents de la comunitat autònoma i han tingut càrrecs després rellevants com senador i han estat protegits també per la normativa. De fet, ho feren així adrede. És molt interessant les posicions que ha pres la premsa, que han pres les tertulians i les tertulianes estos dies, l'opinió pública i l'opinió publicada,
perquè cadascú ho veu d'una manera diferent i, evidentment, segons el signe editorial del mitjà, pues, poden ser molt dolents o, evidentment, pues, poden ser inclús herois. És interessant també veure per què ha caigut al final. No? Jo crec que quan hi ha una red clientelar d'aquestes característiques no se pot comprar a tot el món sempre. No? Sempre se fa una base, se crea una torre, però les persones que no volen o que no arriben a entrar en aquesta xarxa, pues, al final pues, rebenta per algun lloc, igual que va rebentar la Gürtel per un cas similar també d'aquestes característiques, i com ha succeït en aquest cas. Però n'hi ha també les declaracions posteriors d'algunes persones rellevants, com la pròpia expresidenta de la Junta d'Andalusia, Susana Díaz, en la que diu que bueno, pues encara queda té que passar per el Tribunal Suprem. Tots sabem com està conformat el Tribunal Suprem i que hi ha una possibilitat de revertir la situació, o almenys fer-la una miqueta més lleu de lo que pareix que molts mitjans que diuen que és una sentència molt agressiva i contundent. Com deia en aquest cas Carlos, hem vist casos molt més greus de terrorisme d'estat en el que no ha sigut tan condenes, per tant és previsible que se rebaixen les condenes. Però encara queda una altra bala en la recàmera, una bala per a salvar aquesta situació, i seria l'indult. L'indult, que estaria molt mal vist, jo crec que sí, almenys per una part de la societat, per altra jo crec que no tant, però cabria el cas d'un indult parcial. Un indult parcial que al final el que faria és que ningú anarà a la càrcel, que tinguin inhabilitació, ja en aquest cas poca carrera política crec que poden tindre i en les institucions, i per tant seria una eixida com a que acaben pagant una condena, però una condena que es permetria no anar a la càrcel i per tant pues, seria algo que podrien assumir les parts. No? Per tant, això que ja està d'una manera tàcita en l'aire, jo crec que és el final del recorregut i el temps ens dirà si és així o no és així. Joan. Clar, jo no sé si poden arribar a evitar la presó, no? La condemna és de quant temps era? 7 anys. Són 6 anys a Griñán de condemna de presó. Crec que eren 15 d'inhabilitació a Griñán i són 9 d'inhabilitació a Chávez. Les inhabilitacions, evidentment, no les compte. Jo crec que la de Griñán són 6 anys. Perquè, evidentment, com a càrrec públic no tornaran. Els col·locaran en algun... En aquest cas sí, però n'hi ha el director general de Treball i consejero d'Empleos i tal, i això sí tenen més de 7 anys, quasi 8 anys de presó. Clar, perquè ja tenen menys protecció, diguem, no? Però jo estic pensant en el tema, per exemple, de Jaume Matas, que va ser també president autonòmic, el cas de Fabra i a Castelló, que al final van acabar anant a la presó. I semblava impossible i van acabar anant a la presó. Però, clar, també quin tipus de presó i quant de temps. Però pensant en Urdangarín. Clar, bueno, l'Urdangarín ja és una cosa d'escàndol absoluta, però sí que és cert que l'Estat, no, i els partits tampoc són idiotes, saben que el tema de la corrupció no és els anys 80 i que han de dissimular un poquet més. Llavors, clar, van a la presó 7-8 mesos, tenen el tercer grau, no? Els primers permisos ja en això, i a l'any i mig el tercer grau. Bueno, vull dir que hi ha gent que per allò que es diu, no? Per furtar una barra de pa va a la presó és temps. Vull dir, jo no crec que siguin cap... Bueno, va bé, s'han vist coses de tot, però jo crec que els interessa, en certa forma, aquesta imatge de dir, no, la llei és igual per tothom, complim, i, bueno, pues, al final, pues sí, Griñán i Chávez tenen molt de poder, però també és cert que els que estan al mando ara mateix, i que són al final els que tenen el poder real ara mateix, pues els interessa també una certa imatge de que el sistema funciona, no? I que si algú furta va a la presó. Però bueno, en tot cas són sempre coses molt lleus, no? Si ho penses, lo de Fabra, quant anys va estar per condemnaren,
i després van a la presó i hòstia, ja ha eixit, però com pot ser? A lo que em referia en aquest cas és perquè la pròpia Susana Díaz ha dit que cap l'indult parcial, per tant... Bueno, hi ha una pressió interna, supose, en aquest sentit. Jo l'única persona que veig, no, perquè sempre, quan van a condemnar-lo, sempre diuen, no, però si tal, tira de la manta, no? I al final veig que mai ningú tira de la manta, només s'acaba negociant, excepte el Villarejo, que està tirant de la manta i tampoc serveix. S'acaba negociant, no, una estada a la presó limitada a canvi de mantenir-se, no? L'únic persona que conec que li ha funcionat aquest tema i no ha trepitjat a la presó ni un sol dia és Jordi Pujol. Estava pensant en el mateix, en el que anava a manejar les branques, no? Sí, o sigui, és curiós perquè en teoria, no, segons el relat de Madrid, tot el procés català s'ha fet per evitar que Jordi Pujol ha anat a la presó i Jordi Pujol ha evitat anar a la presó, que no calia la independència perquè Jordi Pujol evitava la presó, perquè sense tenir-la ja ho està evitant i a este pas se morirà sense trepitjar-la, no? I jo no sé quin és el poder que té, no, Pujol més enllà, perquè bueno, lo de Villarejo ha sigut salvatge, vinga, no, converses d'ahir implicant al rei, i no passa res. No passa res, no és com el conte del rei desnudo, no? Tothom sent les converses, però tothom les obvia com si no haguera existit este material que és super dur. Jo vull preguntar-vos, algú ens dirà, ja esteu punxant sempre al mateix, però què vos ha paregut la reacció des del possible soci de govern del Partit Socialista? I algú deia també que hi hauria que analitzar també la relació que pot tindre este cas, el cas del Sere, amb diguem-ne, no sé si el naixement no és la paraula, però la pujada de l'extrema dreta impulsada des d'Andalusia amb aquest accés a les institucions de Vox que comença a Andalusia i tot este cas. Si veu alguna relació. Carlos, te toca. No acaba d'entendre el tema del Sere en relació amb que la ultradreta ha entrat en força a les institucions des d'Andalusia. Jo no veig molta relació o no crec que siga, no tinc la sensació que siga el factor més important. Jo crec que és una qüestió més del que està passant a nivell de la política de l'Estat, de la política nacional espanyola, i això el que té la relació que té amb la pujada de Vox i també amb l'entrada de diners, vull dir, perquè Vox sense diners no es fa campanya i ja ha quedat demostrat, no?, amb tot el dopatge que va rebre el PP de València durant anys i anys i anys, que el va permetre també guanyar eleccions i eleccions, no? O sigui que hi ha una relació directa entre els diners que tu tens per fer campanya electoral i els resultats, no? No és perfecte, no, el mecanisme, perquè al final pues, bueno, la gent després ha d'anar i deixar un paperet, no?, d'un color o d'un altre, vull dir, amb un logo amb un d'altre, però sí que hi ha una relació i Vox, si rep diners per a fer campanya i per a comprar espais electorals i per a comprar espais publicitaris i per a llogar auditoris, etcètera, pues naturalment té espai, té capacitat d'arribar a la gent. I tot això amb uns resorts que ja sabem, no?, que és pues, aquesta empenta que ha rebut de tota l'extrema dreta europea, que està també amb força, els assumptes domèstics, no?, de la qüestió de l'exhumació de Franco, els esdeveniments a Catalunya, tot això naturalment s'ha utilitzat amb gran èxit, pense, per arribar-hi. També la qüestió també del necessari auge, no?, del feminisme, tot això pues, naturalment està sent instrumentalitzat per un discurs victimista absolutament injustificat, no?, per a upar, no?, l'extrema dreta, però i jo crec que pot ser localment a Andalusia, sí que el discurs aquest de la corrupció del xiringuito, no?, que era una paraula que a mi m'agradava molt, però ara ja està segrestada completament per l'extrema dreta. Ja cada vegada que utilitza aquesta paraula, que crec que defineix molt bé també com és
com s'organitza la política, certa política hegemònica i tal, ja em fa, no sé, preocupa, ¿no? Yo intento ya no utilizarla. Pero això, la idea del chiringuito també és una cosa que ha estat molt productiva, no? I molt fèrtil també per al discurs de l'extrema dreta. I això té relació naturalment amb el tema dels seres a Catalunya. Jo crec que és un terreny on pot ser més sensible, no? El discurs de la crítica al chiringuito i de los enchufes i les institucions que no valen per a res i que només valen per a enriquir alguns. Tot això pues, instrumentalitzat pel discurs de l'extrema dreta. Una extrema dreta que ha viscut, no? Com els seus líders, no? Ha viscut del chiringuito i de les institucions i els organismes creats ad hoc per a enriquir a certes persones que no servien per res. Naturalment, pues, tot això pues, sí que ha donat ales, no? al discurs de l'extrema dreta. Però hi havia alguna qüestió més. Jo crec que ho veig així. Sí, ara ho fiquem. Arriba Rafael Juan, ha escoltat que anàvem a preguntar per què vos pareix la reacció de Podemos al cas del Sere i ha sigut dir això i aparèixer per la porta. S'ha materialitzat. Rafael Juan, però bé... Anem pegant la volta i després, si voleu, entrem. Ferrandis, Joan i després que entre Rafael Juan. Jo per anava a dir la pregunta, és que és obvi, no? Vull dir, és natural, no sé, tothom s'esperava que Pablo Iglesias, aspirant a vicepresident, reduirà la duresa del seu discurs. O sigui, això és un peatge imprescindible per arribar a certes quotes de poder. Això és una altra cosa és si això ens sembla a nosaltres bé, no? Però que és un mecanisme absolutament obvi i necessari per a estar on vol estar Pablo Iglesias d'ací a uns mesos, pues això és obvi també per a mi. Ferrandis, Rafael va apuntando. Molt breument. Jo crec que sí té que veure no exactament el cas del Sere en Andalusia pel creixement de l'extrema dreta, sinó els 37 o 40 anys quasi de govern del Partit Socialista en Andalusia. Jo crec que això sí que fa que en última instància, encara que han estat amagats dins del propi Partit Popular i inclús en altres partits de manera minoritària l'extrema dreta, jo crec que al final aquesta explosió, perquè pareix ser que en lloc on més forts estan és en Andalusia, que estan inclús en el govern i per tant pues, recolzant-lo des de fora, bueno, diuen. Sí. Bueno, ho entenem així, és de veres. Però sí que té molt que veure aquests 40 anys de règim del PSOE dins d'Andalusia. Això ha fet que moltíssima gent, moltíssims ciutadans i ciutadanes pues al final tingueren que buscar una opció i veien que el Partit Popular era prou ineficient en este cas, pues que buscar una alternativa com ha sigut Vox. Sobre lo que la actitud de Podemos i de propi Pablo Iglesias, pues evidentment, com bé ha dit Joan, era algo previsible d'alguna manera, no? Que poguera tindre aquest canvi de discurs i aquesta feblesa dins de les posicions que se prenen a partir d'ara. Baix el meu punt de vista no és coherent. Jo crec que inclús mantint-se fidel i intentant voler arribar a un pacte d'estat, crec que tenia que haver sigut més contundent. Una contundència al principi i després pues, assumint certes coses i donant per entesos que allò va ocórrer fa uns anys i que si ara si volem progressar pues, que se podria fer d'esta manera. Però jo crec que tenia que haver condemnat d'una manera molt més dura. Joan, ha resultat curiós en la posició d'Unidas Podemos, i ho vas deixant ahir en la taula també, que el que ha sigut més dur en les declaracions ha sigut... Sí, quan jo dia Podemos me referia solament a Pablo Iglesias. Sí que és de veres, i no ho he dit, que Esquerra Unida ha tingut una posició molt més contundent. Ha sigut més contundent en les declaracions Alberto Garzón des d'Esquerra Unida. Curiosament, Alberto Garzón i Esquerra Unida, que varen formar part d'un govern junt a Susana Díaz quan s'estava investigant el tema dels seres en comissió parlamentària, i va fer una comissió parlamentària per blanquejar totalment el cas d'estos responsables, no? Joan. També ha sigut molt dura, jo el que he llegit Teresa Rodríguez. Ahí no ha arribat jo. Jo l'he llegit. Tampoc descartaria que dins de Unides Podemos s'hagin repartit els papers
no? De poli bueno i poli malo, i uns fan la canya per demostrar que estan en línia i altres mantenen els ponts, no? I igual, fins a cert punt, està pactat o està... No? Si algo ha demostrat Pablo Iglesias, que es pensa molt estratègicament, sempre... Clar, el tema per a ells jo crec que és complicat, perquè clar, la moció de censura contra Rajoy, que va ser un moviment polític, jo crec, molt intel·ligent, i més impulsat també per Podemos, no? I per Pablo Iglesias, la justificació era la sentència de la Gürtel, no? I, o sigui, no podem tenir un govern amb esta llosa sobre de corrupció i tal. Ja just ells fan possible un govern amb una llosa similar, jo crec bastant similar. L'única diferència, diguem, que jo hi veuria és que, clar, no és el PSOE espanyol el que estava pringat, sinó el PSOE Andalusia, no? I en tot cas hauria d'afectar el govern de la Junta i no de Moncloa. Jo trobo que és una cosa un poc com a argument un poc batillero, però bueno. Perquè recordem, hi ha presidents del partit a nivell estatal. També recordeu que les coses importants passen a Madrid. En la resta de llocs són sempre anècdotes, color, no? Són perifèria. Sí, vull dir que... I llavors, com no passa a Madrid, tampoc és tan greu. I la percepció, fins i tot mediàtica, jo crec que un poc afecta això, no? Però sí que des d'un punt de vista de coherència total, té el mateix sentit tombar a Rajoy per la sentència de Gürtel com negar-se a entrar al govern per sentència. El propi Rajoy digui això en el seu discurs de quan... Sí. Si farien el mateix quan és que la sentència de... Pues mira, no recordava aquesta part, però té tota la lògica. I sobre el tema del Vox en Andalusia, jo els anàlisis postelectorals que vaig llegir anaven no tant en què diguem, Vox hagués pujat per això, perquè al final tu sumes la suma dels tres partits de dretes i és la suma... De fet, té menys vots que el que tenia el PP el 2011, en solitari. Vull dir que la dreta espanyola ha perdut 500.000 de vots en aquests 8 anys, sinó l'augment de l'abstenció. No? O sigui, el que va donar la victòria al trifachito a Andalusia no va ser tant l'augment de vots seus com l'augment de l'abstenció de votant històric socialista, no? Bueno, socialista i més de l'esquerra, perquè ahir va perdre també Adelante Andalucía, va baixar també, no? Però jo crec que va ser més este punt, no? O sigui, la dreta no guanya tant perquè convença molt, sinó perquè l'esquerra decep i provoca l'abstenció, no? Jo crec que és com el modus operandi habitual, ¿no? Electoral, sí, més comú. Bueno, creo que me toca, ¿no? Yo la verdad no sé por dónde empezar. Bueno, primero la reacción de Pablo Iglesias. A mí me hubiera gustado que hubiera sido más dura. Creo que podría haber sido más dura sin necesidad de romper ojalá, y lo digo con todas las reservas del mundo, el futuro gobierno de coalición. Creo que se podría haber sido más duro. En fin, él sabrá. En cuanto a Teresa Rodríguez y Chiqui, ellos juegan su propio partido. Nunca mejor dicho lo de su propio partido. Yo no sé cómo va a acabar la cosa, pero bien no va a acabar, porque ellos hace mucho tiempo que están metidos en un proyecto político propio, que no sé cuándo decidirán lanzarlo, rompiendo amarras con Podemos de todo tipo. En fin, eso va por un lado. Por otro lado, hay diferencias sustanciales, y tú lo has apuntado respecto a la moción de censura y el porqué, y en este caso pues ha sido el Partido Socialista Andaluz uno. Hay que recordar que cuando se fue por lo de Gürtel también había una condena al Partido Popular como tal por financiación ilegal, que eso tuvo mucho peso en aquella moción de censura. En este caso, que yo sepa, Pedro Sánchez, que no goza con ninguna de mis simpatías, ninguna, no está metido en este asunto, ni en este rollo, ni hay sobres volando por ahí, ni un tal M. Rajoy apuntado en ninguna lista. En fin, en este caso, pues un tal PS. Sánchez tampoco está apuntado. Entonces, creo que hay diferencias sustanciales. Lo digo a la hora de elaborar un argumentario, o sea, tampoco hay que ir mucho más allá. Dicho esto, la situación, pues, por supuesto, se ha complicado. Hablabais también del ascenso de qué papel podría haber tenido los seres en el ascenso de la extrema derecha en Andalucía. Aquí se ha dicho muy claro, había un cansancio del régimen.
30 años del PSOE, pero además 30 años del PSOE, un PSOE continuo, ni siquiera un régimen incapaz de renovarse a sí mismo. O sea, era siguiendo la cadena sucesoria de forma estricta. De Chávez, 19 años seguidos. Y luego Griñán, y luego Susana Díaz, que está ahora mismo poniendo cortafuegos por todos lados con desesperación manifiesta porque forma parte de ese régimen y de esa cadena sucesoria. A mí me llama mucho la atención, y aquí quiero hacer un inciso, en la famosa excusa que dicen ahora todos: nadie, es que no se han metido un duro en su bolsillo. Que eso indica también la persistencia de hábitos muy tóxicos en los partidos. Yo a lo largo de mi trabajo siempre me encontraba con la misma excusa cuando había problemas de corrupción y financiación ilegal de partidos, y metían a alguien en la trena o lo imputaban y decían no, y lo excusaban: es que no se ha metido dinero a su bolsillo, es decir, era para el partido. Y eso se veía bien, y creo que se sigue viendo bien, desgraciadamente. Y era curiosísimo, te lo decían además con un morro que se lo pisaban, ¿no? Es que no se ha metido dinero a su bolsillo, es que era para el partido. Digo, como era para el partido, ya las comisiones esas ya no son ilegales, ¿no? Y en este caso, pues está saliendo a la luz una vez más que persisten esos hábitos tóxicos de justificarlo todo en el sentido de que no se ha metido dinero para su bolsillo. Bueno, en este caso algunos han metido dinero en el bolsillo de camellos, traficantes y propietarios de clubs de alterne. Pero aparte de la anécdota, a mí me extraña mucho, me llama muchísimo la atención que en este caso no se hable de que haya habido dinero para el partido. O sea, me extraña mucho, visto lo visto, que en los seres sí se han dedicado a crear una especie de clientelismo político, cosas que en Andalucía son expertos, todo hay que decirlo, son andaluces expertos, pero que no se haya aprovechado también ese dinero para financiar el partido, cuando siempre se suele hacer así. Me llama mucho la atención que dentro de los cargos imputables no haya el de financiación ilegal. En cualquier caso, que lo paguen bien pagado, una vez más se le da alas también a la extrema derecha, si no los seres, sí la sentencia, y yo la verdad soy muy pesimista al respecto. De hecho, tengo serias dudas de que vaya a haber gobierno de coalición, pero ojalá. Bueno. Nos ha dejado solos. Nos he dejado solos y no sé si Rafael ha contestado bien a las preguntas. Espero que sí, y supongo que sí, y sé que sí. Pero tenemos una telefonada. Pues en buena nota. En buena nota. Buen día, buenos días. Hola, buen día. Buen día. Hola, me digo en Paco. Dinos, Paco. No, es comentar simplemente que si el partido no ha rebut res y tot això que estan dient així en l'assemblea esta que esteu fent. És increïble. 115.000 milions de pessetes i pregunteu que el Partit Socialista no s'ha beneficiat de res. Jo, en vosaltres, que sou persones cultes i que sabeu 50 vegades més que jo, com que ho diguen en la televisió, que ho diguen on vulguin, però vosaltres, algú ahir ho ha dit, com que no és beneficiat el partit? Però enxufant al meu cunyat, a la meva cosina, a tios que tenien 20 anys i ara tenen 60 i estan jubilats, i, ostres, per l'amor de Déu, però no seria ninguno anarquista dels que enxufaven, dir, o del Partit Comunista, o del PP. Tot seria de la camarilla, però com podeu dir vosaltres que no s'ha beneficiat el PSOE? Per l'amor de Déu, d'Andalusia, Jo parlo del PSOE d'Andalusia, però tremendament. I ara la senyora estava demanant 1.000 perdons. Jo demane 1.000 perdons. No, el que té que fer és traure la pasta, que són 115.000 milions de pessetes. Per l'amor de Déu, però si se poden fer 500 hospitals, 400 escoles, i que mira, jo a vegades, saps que sempre sent ràdio, clar, no sent una altra ràdio, us ho asseguro, però em quedé molt sorprès. Que no s'ha beneficiat
Paco, ara te contesten per la ràdio perquè jo crec que o s'han expressat mal o ha passat algo per ahí. Però, o ho han dit mentre no estava jo així, que també pot ser. He dit que algú sí que ha dit que s'han aprofitat. Ara li faré dir a veure si han dit això. Anem a la taula altra vegada. Vale. Venga, gracias por telefonar, Paco. Salud. A tú. Salud. Rafael. Me imagino que se referirá a mí y supongo que me habré expresado mal. Vamos a dejarlo así. Yo he dicho que me extraña mucho que en las imputaciones y acusaciones no aparezca la financiación ilegal. Hubo un cambio del Código Penal a medias, que es lo que antes lo hemos estado diciendo. Al Partido Popular se le condena como organización después de esa reforma del Código Penal. Como este caso, no sé si la instrucción o la petición de pena, no sé cómo funciona exactamente, es anterior a esa reforma del Código Penal. Entonces, por eso nos explicaban a nosotros el otro día que por eso es uno de los motivos por los que no se le condena a la organización. Pero en cualquier caso, la figura de financiación ilegal creo que no aparece. Y a mí me extraña mucho, es lo que he dicho, que me extraña mucho, que no termino de creerme que con esa enorme cantidad de dinero se haya gastado solo en clientelismo, en putas con perdón y en coca. O sea, no termino de creérmelo. Creo que gran parte de ese dinero, por la lógica por la que funcionan los partidos constitucionalistas sobre todo, habrá ido a financiar el partido como tal. Eso es financiación ilegal. Y por eso he dicho que me extraña. Yo no he negado, al contrario. He puesto sobre la mesa mis sospechas sobre que habrá habido financiación ilegal y mi extrañeza porque no aparece esa figura en las imputaciones, nada más. Ferrandis, tú has dicho el que deia Paco. Jo sí ho he dit, evidentment ho he dit en ironia, però el que sí he dit, i ho recordem molt bé, que la sentència no parla de que s'hagi endut ningú diners, entonces és el que nosaltres hem referit. Evidentment, dins d'aquesta quantitat de diners tan grans, pues, és difícil que no hagi anat a ninguna butxaca de ninguna persona a les seues cerques particulars, evidentment. Però el que diu la sentència és això, i a part de les demostracions de coca, prostitutes i demés, pues, bueno, en principi el partit estaria lliure, però d'alguna manera s'ha beneficiat donant un rodeig per la xarxa de clientelista i tal, i això també és indubtable, no? Per tant, pues, bueno, una cosa és el que diu la sentència i altres les interpretacions que puguem fer cadascú. Evidentment, pues, el que diu Paco, si ho diu així ho haurem dit mal, i si ho hem dit mal, pues, volíem dir una altra cosa amb ironia, evidentment. Carlos, tu has dit el que deia Paco. No ho sé, jo ja no en recorde. Jo crec que ja sí que nosaltres el que sabem és el que diu la sentència i després estan les nostres prejudicis i les nostres idees preconcebudes i el que sabem d'altres casos també, que naturalment ens fa sospitar que segurament hi ha alguna cosa més, no? que el que hi apareix, no? a la pròpia sentència. Perquè, evidentment, és possible que no hi hagi hagut un finançament directe, no? Això per al partit, no? De la Caixa. Segurament d'això no hi ha hagut, però naturalment el que tu, gràcies a la xarxa clientelar que tu estàs creant, tingues uns bons resultats electorals i això et permet rebre més finançament per al partit, un finançament que en aquest cas sí que seria legal, no? per haver obtingut uns resultats electorals. Naturalment això és una màquina que no és un finançament directe, il·legal i corrupte, però és una màquina que a tu et possibilita estar en unes posicions de poder col·locar a la teua xarxa propera d'amics, familiars, etc., i poder rebre un finançament per els bons resultats electorals durant 40 anys. O sigui, evidentment, això ha promogut i ha augmentat els ingressos, naturalment, del Partit Socialista d'Andalusia, òbviament, però, clar, evidentment, nosaltres podem parlar del que hi ha a la sentència, perquè això també hi ha una pesa, que és la pesa política, no? Que és la que s'ha jutjat ara, però que hi ha altres peses o altres sumaris que aniran apareixent. El que passa és que, clar, la pesa política és la que té més impacte mediàtic, no? Perquè són personatges que han tingut altíssimes responsabilitats, no? Dins de la comunitat autònoma, no? Del govern de la comunitat autònoma andalusa. Joan, has sigut tu. Però jo, em sap greu, dir-ho, però és que justament
hem estat dient el que ell dia que no havíem dit. A mi em sap greu, però hem estat explicant que la creació de xarxes clientelars era un sistema de benefici polític més eficaç que el dopar les campanyes. I ho hem dit en aquesta taula. I, vull dir que si no se'ns entén és culpa nostra, evidentment, però no sé, m'ha sorprès un poc la intervenció, sincerament. Sobre el tema de la justícia i partits, jo podria fer també una altra reflexió, que és que la sentència aquesta s'ha esperat a després de les eleccions per a publicar-se, no? Que, bueno, diguem, deixa de... Desperta moltes sospites sobre la independència del poder judicial, que les sentències se facin un poc a la carta, no? La sentència del 1 d'octubre aparega quan interessa el govern i la sentència del 10 també quan interessa el govern, no? A mi m'escama, no? Este tipus de sentències un poc a la carta. Hi ha qui diu que menys mal, pensant en el que parlàvem abans, de que vos preguntava jo de Vox i sa aparició, que menys mal que ha aparegut després, que si arriba a aparèixer abans encara hagueren tret més vots. Sí, parlant del xiringuito que deia abans. Sí, o hagueren tret més vots ells o hagueren tret Podemos. Vull dir que això és molt difícil de saber. Potser sí, estaríem parlant d'un govern de dretes amb presència de l'extrema dreta en el govern, potser sí. Però també el perill de la trampa de no, que governen sempre el PSOE perquè si no els altres són pitjors, que de fet ha sigut la principal argument electoral del PSOE dels últims 40 anys, no? que vuelven. Clar, és un argument que s'esgota, no? O sigui, i tornant al tema d'Andalusia, no? O fas la reforma agrària d'una vegada o al final els sistemes clientelars peten i al final acaba guanyant la dreta. O sigui que jo ho sé molt, però per molt que em que ve l'extrema dreta, em que ve Vox, em que ve el PP, em que ve tal, jo no penso votar el PSOE. En Andalucía fue el primer lugar donde se agitó el que viene el lobo y de alguna manera se le dio visibilidad y se le hizo propaganda. Parlant d'esta gent, també. Rafael, que te veo ahí. No, yo estoy... Y anem a cambiar de tema, que si no, al final, no es que es deixem uno, es que deixarem tres. Estoy pensando en las redes clientelares, que creo que no solo está en Andalucía. Para mí hay una red clientelar en todo el Estado absolutamente institucionalizada, que son las diputaciones provinciales. Esos son las huellas del caciquismo, de la restauración, o sea, y siguen ahí y nadie les mete mano. Y creo que para mí son los grandes focos de clientelismo en este país. Oye, hacia el País Valencià, la xarxa clientelar que va muntar el PP és enorme i de fet fa gràcia perquè s'explica, no? Sempre diuen, no, el PP guanyava a pesar de la corrupció. No, el PP guanyava gràcies a la corrupció, claro, gràcies a la xarxa clientelar que havia muntat. I quan se va acabar els diners, perquè va venir la crisi i se van acabar els diners, la màquina va gripar i se'n va anar tota la merda. I per això el PP va passar de tenir uns resultats que del 50 i pico % dels vots, o sigui, més de la meitat de la gent ha passat a afonar-se. Pero evidentemente, si hay varias vías, son ir pausa a las elecciones, otras el reparto de favores a través de las diputaciones, que es brutal, absolutamente. Hay que saber cómo funcionan por dentro. A mí me han contado algunas cosas y se echa uno las manos a la cabeza. Pero ya no solo para putear al del partido contrario y favorecer al propio, sino dentro del propio partido de los nuestros o no es de los nuestros, pero así en este plan. Y luego, evidentemente, leyes como la ley misma de urbanismo, que ha sido una ley que propició en su día una especie de envilecimiento colectivo. O sea, todo el mundo pegaba pelotazos, pero bueno, todo el mundo, el que tenía un bancalillo hasta el que tenía 4 tierras de secano, aquí todo el mundo pringao. O sea, fue alucinante. Eran varios instrumentos que se llevaron a cabo, no solo sirvieron para beneficiar políticamente al partido, a determinado partido, para beneficiar económicamente a determinadas personas, sino para envilecer un poco a toda la población y establecer una red clientelar absolutamente gigantesca. En el País Valenciano, desde luego, ha sido un poco ejemplo casi emblemático de todo esto. Pero no solo en el País Valenciano, en Andalucía, vamos, es horroroso. Tota la Mediterrània, sobretot. Sí. Increïble. No sé si voleu afegir alguna més al voltant d'este punt, d'este tema de la sentència del SERE. Si no, anem entrant en el següent.
I és que s'han complit 30 anys del primer, a veure si ho dic bé, judici militar als insumissos, als primers insumissos. Carlos, ho estic dient bé? Abans es deien Consells de Guerra. Consell de Guerra, això és el que volia dir. He dit judici militar i volia dir Consell de Guerra. Eixa era la paraula, que jo sabia que algo fallava. Els militars li diuen judici militar i els antimilitaristes li diuen Consell de Guerra. Doncs entrem en aquest punt. Avui tenim a Carlos, antimilitarista, insumís. Tenim també al company Joan Canela, que avui l'hem segrestat perquè ell està de gira per ahir presentant precisament un llibre que parla de tot això. Insumissió... Quan joves desarmats van derrotar un exèrcit. Exactament, el llibre que està presentant ara i que ara ens contarà com va també. Carlos... No, l'autor. L'autor i l'interessant. A veure com feu les presentacions. Si comencem així anem mal. Comença uno dels dos. Bueno, Joan, va. El dissabte passat, no? el 16 de novembre, se va complir això, exactament 30 anys del Consell de Guerra a Josep Maria Mollagrega i a Carlos Hinojosa, que va ser el primer judici a insubmisos al servei militar, però ja van ser els objectors insubmisos, no? Perquè objectors n'hi ha des del 71, no? En PPB UNZA, tota l'oposició, històrica al servei militar, que aconsegueixen que la Constitució reconega el dret a l'objecció de consciència, o sigui, això és un dret reconegut en la Constitució. El que passa és que, la llei que ha de permetre fer efectiu aquest dret no s'aprova, no entra en vigència, no entraré a explicar tota l'evolució, però fins al 89. I durant aquest temps, la gent que volia fer objecció quedava una espècie de limbo legal, no? Que no li passava res, en principi no anava a la presó, però quedava un poc ahí en espera, no? I ja quan s'aprova aquesta llei de la PCS, el govern del PSOE diu, fins aquí m'ha arribat, el limbo s'ha acabat, ara o fas la mili, o fas la PCS, o vas a la presó. I s'ha acabat la història, I el moviment antimilitarista va agafar el relleu, va agafar el repte i va dir, vale, no fem una cosa ni l'altra i a veure què passa. I el 20 de febrer del 89 se presenten els més 57 insubmisos arreu de l'Estat, 2 a València, i el primer Consell de Guerra, perquè al final els insubmisos estaven considerats com a desertors, no? Hi ha gent que legalment eren militars i no havien anat a l'exèrcit, amb la qual eren desertors. Els comença a jutjar en Barcelona en un Consell de Guerra. I un poc la història és la història de la primera gran victòria del moviment antimilitarista. Jo crec perquè, clar, la mobilització va ser supergran. Vull dir, el dia de la vaga i del judici van fer vaga tant a les universitats com moltíssims instituts de la ciutat, se va mobilitzar moltíssima gent, manifestacions molt grans. No només això, sinó que va haver tot un posicionament del món de la cultura, no? I acadèmic, no? Els rectors de les universitats, escriptors, periodistes, músics, se van posicionar a favor de l'insumisos, que era un posicionament que no tenia cap tipus de suport polític o mediàtic, o sigui, no hi havia cap partit parlamentari que donava suport explícit a la insumissió, no? Com a molt certa simpatia antirepressiva, no? Però no suport. I en canvi la societat va estar molt més avançada, els partits polítics van donar suport i els insubmisos van ser condemnats a la pena mínima que preveia la llei, cosa que en certa forma ja és una victòria de que els militars no van atrevir-se a fer un càstig exemplar. Jo crec que volien fer un càstig exemplar, no? I demostrar que qui no anava a la mili li queia un marrón a sobre i que millor anar a la mili, no es van atrevir a fer-ho. I si no, a més, a partir de llavors els militars van demanar al govern del PSOE que es llevava el marrón de fer els judicis. En certa forma, reconeixien que els insubmisos eren civils, que no eren militars, el qual suposava una victòria, i va ser l'últim. No va ser l'últim perquè va haver algun més a País Basc, crec, i algun lloc més, però a partir d'aquí van acabar els judicis militars
Això va aturar els judicis durant un temps, no? Perquè fins que van aprovar la nova llei, van arribar a judici civil, es van sortejar, va fer la instrucció, i va ser uns anys que no va haver judicis d'insumisos a la mili, amb la qual durant aquest temps se van acumular els insumisos i quan van voler començar a jutjar-los, diguem, la bola s'havia fet tan gran que dificultava molt, no? el tema. Jo crec que va ser una dada important per explicar el final de la mili, no? Carlos. Sí, també entre els insubmisos que van continuar sent jutjats pels militars hi va haver també un grup que va complir no sé si va arribar a un any de presó a la presó militar d'Alcalá de Henares, i eren sobretot insubmisos que vivien a Madrid, i va ser també la primera vegada que la presó militar d'Alcalá de Henares hi arribaven d'això, no? Insubmisos, i també això va generar una resposta prou important. Van tindre una actitud molt combativa dins de la presó d'Alcalá de Henares, i van arribar fins i tot a fer una vaga de fam. Una vaga de fam que es va portar, es van negar a vestir l'uniforme militar, es van negar a fer instrucció militar, que era obligatòria dins de la presó militar, i això es va portar també fins i tot en alguns casos que van portar la vaga de fam més junt a l'hospital. I vull dir que va ser aquests primers, no sé si anys o mesos, en què encara els militars pensaven que podien gestionar jurídicament o judicialment la qüestió de la desobediència civil, no? al servei militar, i després, naturalment, quan van veure que la cosa no la podien contenir i que realment estava provocant un descrèdit, una deslegitimació de la institució, que això va continuar a banda de tot això, van demanar que el trasllat, no, dels futurs casos d'insubmissió al servei militar, no, perquè ahir també va aparèixer la disjuntiva, no, de la insubmissió al servei militar o la insubmissió a la prestació substitutòria, que va generar un altre tipus de cas, i després, naturalment, quan els militars van aconseguir el trasllat dels casos d'insubmissió al servei militar a la jurisdicció civil, tot va anar a parar al judicis civils. El primer judici per insubmissió a la prestació substitutòria del servei militar es va celebrar a Albacete, i també va generar una manifestació, una resposta i una visibilitat prou gran, i després van vindre les condemnes en presons civils, que es calcula que van passar per presó civil unes 340, 330 persones, no?, per condemnes d'insubmissió. Això també va generar molta resposta social, molta solidaritat, molta resposta antirepressiva, i davant això també el govern socialista va aprovar una mesura també per a invisibilitzar aquesta resposta, i era concedir automàticament als insubmisos el tercer grau penitenciari. A diferència d'altres presos, els insubmisos, per restar rellevància i visibilitat social i esmorteir un poc la resposta social de solidaritat, també a tercer grau. En principi la gent eixia pel matí, si podia justificar una feina, un treball, i havia de tornar a la presó a dormir, però això, diguem que ja no estava clar, ja no estaven presos, no? I això va reduir prou la visibilitat social i tal. I el moviment va tindre prou capacitat per a donar una resposta també a aquesta mesura, no?, d'invisibilització, i és quan es va plantejar el plante, no?, que era que alguns, no tots, els insubmisos que rebien el tercer grau penitenciari el trencaven. Es negaven a tornar a dormir a la presó, feien un acte públic explicant per què rebutjaven la concessió del tercer grau penitenciari, i en la majoria dels casos hi havia una regressió al segon grau, al règim tancat. En fi,
va haver com un toma i daca entre les mesures del govern per invisibilitzar i les campanyes o accions del moviment per a tornar una altra vegada a fer visible el conflicte i la confrontació, no?, amb la institució militar i amb la institució en concret del servei militar obligatori, que era el que es volia fer desaparèixer. O sigui, una etapa molt, molt, molt interessant d'estudiar, i crec que per això és interessant llibres com el que ha fet i ha publicat el Joan, perquè mantenen viva encara la flameta i poden servir d'inspiració, no?, a la gent que s'està movent ara, molta gent molt jove que no ha conegut ni de lluny el que va passar llavors, i que pot servir d'inspiració, sobretot ara que veiem que la qüestió de la desobediència civil, no?, com a eina de lluita, no?, està molt d'actualitat. Rafael, Vamos a ver, yo por razones de edad hice la mili. Hice la mili además en una época que los únicos objetores que había eran los testigos de Jehová. Y había pocas lagunas legales. O sea, de hecho, haciendo la mili en Ceuta, Dios, fue cuando se celebró el referéndum de la Constitución. Lo digo para situar la cosa. Yo sí que seguí informativamente, por cuestión de trabajo, todo un poco la evolución del movimiento de objetores de conciencia en la zona donde yo estaba, que por cierto, y me llamaron la atención varias cosas. Uno, que era gente que estaba muy bien organizada. Incluso en pueblos pequeños había nutridos grupos de objetores de conciencia. Dos, me llamaba la atención también mucho que ojalá yo hubiera tenido esa opción, que objetaban no solo al servicio militar estrictamente, sino a la prestación social sustitutoria. O sea, tres, me llamaba también mucho la atención que los tenían muy bien puestos, hablando en plata, ¿no? Era gente muy, muy valiente, muy bien organizada, y además tenía una red de solidaridad interna que me llamaba mucho la atención, cómo había determinadas gente que ni quería pasar por juicio, ni quería ir al talego, ni nada, y cómo los iban acogiendo, iban de un sitio a otro. Esa red de solidaridad interna también me llamó mucho la atención. Y cuatro, mediáticamente, por lo menos en la zona donde yo estaba, se hacían ver y oír muy bien. O sea, tenían muy buenos contactos con todos los medios. Los medios les atendíamos en la mayor parte de los casos, y eso me llamaba también la atención, porque efectivamente no tenían apoyo político de ningún tipo. Y nada, yo me alegro mucho por la publicación del libro y las explicaciones que ha dado, porque de alguna forma contextualiza y sitúa el movimiento en su justa medida, y además hay que recalcar cómo sirvió para concienciar a un montón de gente sobre lo absurdo del servicio militar obligatorio y sobre el absurdo también de la justicia militar, que son dos términos antitéticos, como decía aquel sobre la música militar y la música. Y en este sentido, pues es un movimiento digno de admirar. Creo que hay que recordarlo continuamente, y algunos de sus métodos de organización y de lucha creo que deberían ser imitados en otros aspectos. Ferrandis. Bueno, jo, com diria un famoso mili caca. Sobre el tema de submissió, jo crec que és un moment interessant, perquè clar, va durar 10 anys, no? I pots veure, no? Tenir la perspectiva de veure tots els canvis, no? de l'estratègia, no? I com el govern intenta esquivar el tema, no? I aïllar-lo, no? I convertir-lo en una qüestió, diguem, limitada, i que en un moment va aconseguint saltar cada vegada això, no sense problemes, perquè també va haver moltes debats interns sobre l'estratègia a seguir. El que deia, per exemple, dels dos primers insubmisos jutjats, no? Mollagrega i Hinojosa. Mollagrega va estar un any en un penal militar a Cartagena, que es diu ràpid, 13 mesos, i en canvi doncs, Hinojosa va decidir que ell no volia entrar a presó, va passar a la clandestinitat, va estar 7 anys clandestí, que també es diu Pronte, i diguem que va ser inaugurar l'estratègia de la insubmissió total, no? Que va seguir pues, grups com el Campi, en València el col·lectiu autònom antimilitarista que estava en el Casal Popular, no? I que optaven per una estratègia de no anar a judici, no anar a la presó, i bueno, pues, mantenir-se en clandestí, que tampoc és fàcil, no? Però sí que el moviment va aconseguir, no? Esta visibilitat, no? Al forçar la repressió constantment,
jo vaig entrevistar per al llibre al Santi El Miñana, que és un insumís de València, que la història seva és brutal. O sigui, ell el condemnen a 6 mesos de presó, el qual implicava que no havia d'anar a presó. No podia simplement dir, bueno, pues hasta aquí y ya está, me he librado. Pues no, es va negar a signar la llibertat condicional, amb la qual va entrar a presó, li van donar el tercer grau de forma automàtica. Lo del tercer grau en forma automàtica és una mesura legal, com ha dit Carlos, que es va fer per insumisos, no? Perquè si ho penses bé, jo no m'havia fixat, però quan feia el llibre em diuen, quin sentit té? Si t'acaben de condemnar a 2 anys, com és que si no has d'anar a presó, pues que t'alliberen, o que et condemnen a menys d'un any. Però si et condemnen perquè has d'anar a presó, pues per donar el tercer grau. I és una mesura que actualment a qui més aprofita són els corruptes. Són els que aconsegueixen el tercer grau de forma més ràpida. I ell van fer el plante. I va fer el plante, a més, va radiar la conversa amb el director de Picassent per Ràdio Clara. Hi havia una gravació per ahí, no sé si encara la conserveu. I sí, i és una cosa curiosa, no?, d'estar ahí explicant ahí i cridar a Picassent i dir, no, és que no anem a dormir. I el funcionari, no, pero tenéis que ir, que si no os va a caer un marrón. Y bueno, pues aquí estamos, esperamos, estamos en tal sitio. Venid a buscarnos. No, pero venid vosotros. Y el pobre hombre, pues que no entenia el motiu, no? Se quedava descol·locat. Va ser un moviment que va aconseguir descol·locar a molta gent, no només a funcionaris de presons, sinó a jutges, a militars, a polítics, pel fet aquest de no... Com... No, però el tenir-los ben posats, no? Per seguir la teva expressió, però el fet aquest d'assumir les conseqüències i dir, vale, pues si cal que vaig a presó, me'n vaig a presó, no tinc cap problema, però així hi ha un conflicte i s'ha d'acabar. Però a la mili no vull. A la mili no vull. No només a la mili no vull, sinó que a la mili no vull que vaig a ningú. Perquè hi ha una cosa que jo m'he de recalcar molt en les presentacions, que és el tema este de van guanyar, van acabar la mili, fa 19 anys que no existeix la mili, això vol dir que hi ha diversos centenars de milers, més d'1 milió de joves que no han anat a la mili. O sigui, és un guany social enorme, perquè jo crec que la gent no és conscient de la putada que era això de la mili, o sigui, fer la mà, no? S'ho he explicat, no anar-te un any a Ceuta, a una disciplina absurda, que cada any morien 30 o 40 persones en la mili, vull dir, la de vides que ha salvat els insumisos, i bueno, jo crec que ja he fet propaganda del llibre per avui. Tenim una telefonada i després tornem a la taula. Bon dia, buenos días. Hola, buen día, José. Mira, sí, ¿me oyes? Sí, te oímos. José, nos has dicho. Sí, José. Sí, mira, quería dar un poco la opinión en este aspecto de la mili. Mira, no solamente era todo lo que estáis comentando, sino que aquel que no lo hacía, que no era insumiso y que de alguna forma decía, hostia, a mí no me gustaría hacerla, luego tenía el problema social de la búsqueda de trabajo. Recuerdo que la mayoría de las ofertas de trabajo te pedían tener el servicio militar cumplido, y en caso de no haber hecho el servicio militar te pedían explicaciones, porque entonces pasabas a ser o bien un rebelde o bien un inútil, con lo cual el puesto de trabajo estaba bastante limitado para bastantes sectores. Eso una. Luego yo por ejemplo, yo sí que opté por hacer la mili por el tema laboral, principalmente. A mí no me gustaba, era antimilitar todo esto, pero al final por el tema laboral, en cierta forma, porque económicamente no me lo podía permitir, opté por hacer el servicio. Luego, lo que me sorprendió mucho, por ejemplo, es el último día militar, cuando te dan la cartilla militar, que ya pasas a reserva, lo que se le llamaba entonces la blanca. En este momento, en el cuartel, aparecían personas que no habías visto en la vida, jóvenes de tu edad, con el pelo semilargo, y decías, hostia, pero si no lo he visto en el cuartel. Y luego, pues te enterabas que eran hijos de mandos que iban a por esa cartilla militar como si la hubieran cumplido, como si hubieran hecho ese servicio durante un año. Y resultaba que exactamente no habían pasado ni un solo día. Y de allí, de 60 personas que éramos, aparecieron 6 que no pintaban nada en ese cuartel. Y subimos que era por esto, ¿no? Y luego ya un detalle un poco así gracioso que el otro día leía en El País, fue una entrevista que le hacían a Joaquín Sabina, que dijo que él, para escaquearse de la mili, se fue a Londres 10 días antes porque tiró un cóctel molotov o no sé qué movida.
Y claro, a mí me saltó esto como una alarma, como diciendo, vamos a ver, la trola que nos estás contando a todos es increíble, porque si tú te vas, a la que vuelves te detienen, ¿sabes? Porque a todo el que no quería hacer la mili se pasaba por la cabeza, pues se les caquease de una forma u otra. En fin, pues nada, nada. Salud y buen día. Salud i gràcies per llamar, José. Ferrandis, volies dir alguna cosa més? Sí, bueno, jo primer el que volia, després de la xicoteta anècdota de la Mili Caca, és agraïments, sobretot a Joan pel llibre i a Carles per militar en una organització com... Militar? Com la MOC, i sobretot a les persones que varen lluitar d'una manera directa i en unes conseqüències duríssimes en un moment en el que varen pues, d'alguna manera fer un sacrifici enorme per algo que avui estem disfrutant. O sigui, si avui no n'hi ha mili, en part és per lo que varen lluitar aquestes persones. I, evidentment, no va ser per elles mateixa. Ho han tingut relativament fàcil. N'hi ha moltes estratègies per a no anar a la mili. No fa falta tindre enxufe, com deia el company que ha trucat per telèfon, sinó que podies mèdicament pues te podies haver buscat alguna alternativa, podies inclús haberte autolesionat o podies haberte inventat alguna cosa que t'haguera lliurat d'anar a la mili. Era el concepte d'aquest any perdut, d'aquest any de segrest del propi estat i dels estaments militars i per tant jo crec que les persones que van lluitar d'aquesta manera directa i en un sacrifici tan gran pues mereixen el reconeixement. Està molt bé que se donen aquestes explicacions, que se recorde a la gent que avui s'ho ha trobat i ha fet d'alguna manera com va vindre tota aquesta tasca i per què estem així en aquest moment històric. Jo volia que farem també una reflexió. Carlos, estàvem parlant de la visibilitat del moviment antimilitarista de la insumissió en aquella època i volia fer el contrast amb l'època actual. Per dir, si no apareix este llibre, si no s'assabentem que han complit 30 anys de que s'inicia tot això. S'ha tapat, però no només diguem-ne pels mitjans del règim que diguem per així, sinó que dins del mateix moviment, tampoc de moviment alternatiu, per etiquetar també, com dèiem abans, tampoc es parla molt del que va ser allò, no? No, però és la sensació que tinc jo des d'ací. No sé. És una sensació totalment fonamentada. A veure, jo crec que el que passa és que crec que és encara no... Ho dic per la visibilitat en general, no tant en els moviments alternatius, que jo crec que sí que hi ha una certa visibilitat i sí que està present, encara que d'una manera subterrània i tal, però jo crec que sí que hi ha un cert esperit, no sé, digueu-me, no sé, místic, però jo crec que sí que hi ha una energia, un fil conductor, un fil roig que connecta les lluites d'ara i les lluites de llavors, però jo crec que a nivell social en general el que passa és que encara és un objecte, un moviment que no és còmode, que té moltes punxes, que no és fàcil d'assimilar i d'empaquetar, no? I d'oferir-lo com, mira el que va passar en l'any 80, els primers objectors al servei militar. Jo crec que encara per als mitjans de comunicació o per al sistema o el que siga, per al pensament hegemònic actual, és incòmode, encara punxa, no és fàcil d'assimilar, d'empaquetar i de vendre i de desarticular, no? el moviment d'insumissió. Jo crec que per això no ha tingut com una... O sigui, no li han eixit padrins, no? I amics de bones èpoques. Vull dir que és com que encara no és fàcil d'assimilar i per això jo crec que no ha tingut, amb la potència que va tindre en el seu moment i en l'impacte que va tindre en el seu moment, jo crec que després ha estat com molt aparcat perquè, clar, són coses que no convenen, no? No convenen per al funcionament del negoci tal com està muntat. Això de fer pedagogia de la desobediència, com? No, això no encaixa en tal com està muntat no sé, la nostra societat ara mateix, el nostre sistema polític. La gent ha d'obeir les lleis, no? L'altre dia la Carmen Calvo deia que la democràcia és obeir les lleis, no? Una concepció de la democràcia
experiència que té la marinera. Per tant, tot el que siga pedagogia o fer, no sé, una defensa una apologia de la desobediència civil, encara que sigui una desobediència civil, naturalment, pues no convé i ha d'estar pues, amagada encara. Pot ser en la Sexta, alguna vegada, no? Quan fan el Remember, no? del passat, no? De la transició, pot ser sí que ja ha passat fa un any o així, conviden antics insubmisos, objectors, a parlar de la seva experiència, però és una cosa molt puntual i que té molt poca transcendència. Llavors jo crec que és això, i per una banda és això que dic, crec que és bo, perquè és símptoma de que encara té una potència i encara té una capacitat d'incomodar a les estructures actuals que jo crec que es reconeix en això, en què encara no ha estat assimilat i venut com una samarreta en el Corte Inglés o en el programa de màxima audiència de no sé qui, no? Jo crec que això és bon símptoma, i jo crec que a nivell de moviments socials jo crec que sí que hi ha, d'una manera subterrània, sí que hi ha una connexió. I que hi ha una connexió, i realment, per exemple, ara una dada és que pues, en els últims mesos potser també té relació amb la qüestió, amb el que està passant a Catalunya i les tàctiques, les campanyes de desobediència civil i tot això, però és veritat que hi ha com una revitalització de la desobediència civil com a eina de lluita, i, per exemple, molta gent que té curiositat per com utilitzar això de la desobediència civil i l'acció directa no violenta s'està posant en contacte amb nosaltres, amb antimilitaristes, no sé, perquè li donem una mena de formació, un taller, una orientació sobre què és això. I això demostra, crec jo, que encara clar, tenim som una referència, o que els antics insubmisos, els antics objectors encara som una referència per a qüestions relacionades amb la desobediència civil i aquest tipus de formes de lluita. O sigui, que jo crec que sí que hi ha un fil roig que connecta, perquè, clar, encara estem vius, no? Potser d'ací a 50 anys pues ja serem part dels llibres d'història o dels llibres d'història alternatius o el que siga, però ara encara podem transmetre tot això que hem viscut. Clar, jo soc insubmís, però jo em vaig trobar la taula parada. Vull dir que jo me'n vaig aprofitar. La meva insubmissió va ser, entre cometes, molt fàcil, perquè hi havia un treball, una feina, sí, no, ho dic de veritat, perquè tu imagina't, o sigui, si ens sembla que això va ser heroic, imagina't el que va ser pues els primers objectors de consciència quan encara estava el dictador viu, no? No, però després, però els primers objectors polítics antimilitaristes amb una visió de transformació social que van vindre després, o al mateix temps que els testimonis de Jehovà, que era Pepe Beunza, que va fer la seva objecció i la seva campanya des d'ací, des de València, des de la Universitat de València, i els primers objectors van ser dels primers 70, i és que, clar, es trobaven en una situació de franquisme, no? De franquisme viu, i amb l'exèrcit com una institució absolutament intocable, que encara ho és, no? Però fa 40 anys, fa 30 anys encara ho era més, no? Vull dir que això sí que realment, imagina't, sense precedents, sense aquest colxón social, no? Sense aquest teixit antirepressiu, llançar-se a fer desobediència civil al servei militar, això sí, a mi, des de la meva perspectiva, que he estat ahí en campanyes d'aquest tipus, a mi em sembla una cosa marciana a tope. Inimaginable, te lo digo. Inimaginable. Estaves parlant abans d'aquestes relacions dels moviments socials d'ara amb aquestes demandes també a col·lectius antimilitaristes per parlar de desobediència civil, i m'estava recordant que al mateix Fort de Barraca crec que realitzareu un taller quan estava... Jo sobre el tema aquest del set, no? de l'oblit dels moviments socials respecte a la insubmissió, jo crec que també hi ha un altre factor, que és que gestionem molt mal les victòries. O sigui, estem molt acostumats a perdre i llavors gestionem les victòries molt malament, no? I clar, és cert que el moviment antimilitarista no volia acabar amb la mili, volia acabar amb l'exèrcit, no? I no s'ha aconseguit aquest objectiu, però
Però, bueno... És una victòria. És una victòria, vull dir, que pensar... O sigui, que la victòria és total i absoluta, no? O és l'anarquia aquí, o tot és una merda. O sigui, jo crec que hi ha una gradació, no? I realment l'evolució de la mili va ser una victòria, i va ser una victòria aconseguida pels moviments socials més alternatius. Mira que hi haurà que te dirà que és cosa del senyor Aznar. Bueno, aquesta és la versió oficial. De fet, jo tinc una anècdota de quan se va fer els 25 anys de la insubmissió. No, 25 anys de la insubmissió, o era aniversari de la final de la mili, la cadena SER va voler fer un programa sobre l'evento i tal, i va decidir convidar a 2 o 3 insubmisos per explicar el tema. I els tenia... havien dit que sí i tal, i el dia abans el suspèn l'entrevista. Jo convergia en un debat amb polítics del PP i Convergència per explicar com s'havia decidit acabar amb la mili, perquè la versió oficial és que la mili va acabar al Pacte del Pagèstic. Perquè sí, perquè se'ls va ocórrer, no? Perquè Pujol era un clar evident i la renovació de l'exèrcit de masses no servia i no sé què, i bla, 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 i no sé... Vull dir, i és la versió oficial, i es queden tan amples en això. Vull dir que ahí no tenen cap problema en ocultar tot això, no? Però a banda, la nostra banda, jo crec que tenim un problema un poc d'això, no? Que tu ara no, perquè jo crec que amb els anys la gent ha vist més perspectiva, no? Però jo fa uns anys deies, hòstia, això és una victòria, deien, no és una victòria, l'exèrcit professional existeix, és més difícil lluitar contra l'exèrcit perquè no sé què, no sé quantos... Jo crec que tenim un problema en gestionar victòries. Hi ha algú encara que pensa que quanto peor mejor. Potser també pensen això, vull dir, no... Rafael, que te voy a acercarte al micro y hem de acabar porque se estén pasando ya de l'hora. No, me llama la atención, eso sería objeto de debate de un programa. Lo mal que gestiona la izquierda sus escasas victorias. Es verdad, tienes mucha razón. Jo vaig fer un article una vegada que es deia així, Victòria, i parlava també d'insubmissió i el tema de les ETTs. L'ETT, quan va néixer, tu entraves a l'ETT i l'ETT et quedava el 30% del salari. I hi va haver una reacció popular en el sentit de la insubmissió, no? De moviments de base, col·lectius de xavals en els barris, en els pobles, sense cap coordinació, sense cap direcció, sense cap... de començar a agafar les ETTs i cremar-les, directament. Se van cremar, se van apedregar, se van tapiar, se van pintar. Les ETTs, en aquella època, estaven en els primers pisos, perquè no podien estar en planta baixa. I totes les ETTs estaven en els primers pisos. I llavors van eixir comissions UGT, van recollir unes firmes i van aconseguir màgicament una reforma laboral en el qual tu, encara que corressis de TT, te quedaves el 100% del sou. I havies de cobrar igual que el treballador encara que estigués per TT. Clar, la TT existeix, és veritat. Però, ostres, que els treballadors guanyen un 30% més del sou, jo crec que és de les victòries sindicals més grans dels últims 20 anys, de milions de persones que estaven en TTs, que guanyen un 30%. I això va ser gràcies a que els xavals, perquè al final és una cosa molt juvenil, perquè els afectats per les ETTs van dir que no, i després, evidentment, esta revolta se va canalitzar, com ho fan sempre, no? Via els pacificadors socials, etc. Pues explicava això i la gent me discutia. Com pots dir que l'ETT és una victòria si l'ETT existeixen? Bueno, evidentment, és una victòria parcial. Vull dir, les victòries parcials també existeixen, no? Victòries tenim així a València unes quantes que tampoc li fem molt de cas. El riu Túria, el Botànic, podem seguir, no? El Cabanyal encara està en peu, podíem parlar més del Cabanyal, però encara està en peu. El Saler, i ahí les tenim, eh? Sí, és important. Que val la pena recordar-ho de vegada en quan per saber que serveix per alguna cosa. Jo estic segur que, per exemple, lo del riu ara es veu com una victòria amb la perspectiva, però jo estic segur que sí. A l'any de guanyar, segur que hi havia gent que deia no és una victòria perquè no sé què, no s'ha aconseguit... No soc expert en el tema, però segur que també va ser una victòria parcial. Segur que també es volia fer no sé què i al final va quedar un mig... Perquè les victòries totals són molt complicades. Sobretot quan tenim objectius tan ambiciosos, a més, no?
Sí, aquí es el problema de lo que yo llamo la izquierda de la nariz arrugada, que siempre encuentran peros a todo, a lo grande, a las victorias grandes, que son escasas, pero a las pequeñas también. Siempre están con el pero encima, siempre están con la nariz arrugada como si olieran algo mal. A mí personalmente me molesta mucho. Hem d'acabar. No sé si voleu afegir alguna més breu, Carlos. Sí, no, jo de fet, el que diu el Joan té tot el sentit, perquè jo ja participava al MOC en aquells moments, en el 96-97, que va ser quan l'Aznar va eixir a dir que el servei militar s'acabaria el 2003, i després es va haver d'acabar abans perquè no quadraven els números, no hi havia prou reclutes a les casernes, i va començar també des del poder tot un discurs per a convertir un fet negatiu, que era negatiu per al poder, que era l'abolició del servei militar obligatori, que després no va ser una abolició, que és una suspensió i tot això, però era la desaparició del servei militar obligatori, que era naturalment un fet que era molt fàcil de treure el profit des del moviment social que s'havien barallat per això. El va convertir en un fet positiu. No era la desaparició del servei militar, sinó era la modernització de les forces armades, era l'adequació al nou context internacional, professionalització. I era la professionalització. I era el discurs de la professionalització. No era una desaparició del servei militar, sinó era una professionalització amb totes les imatges positives, no?, que venen al cap quan parlem de professionals, professionalització. I una via, además, para la formación profesional para la vida civil. Era sí, això era una constant en la propaganda que després ¿Lo de la labor humanitaria venía de antes o a partir de ella? Pues sí, ¿no? El mismo paquete. Sí, això es va inventar a la guerra de Bòsnia, les primeres missions humanitàries dels militars a la guerra de Bòsnia. Però això, vull dir que i això lamentablement va calar també, i jo vaig ser part, no?, vaig veure debats interns que van paralitzar des del propi moviment antimilitarista, van paralitzar això de treure profit i rentabilitzar i vendre això com el que realment va ser, que va ser una conquesta social lluitada i aconseguida per un moviment totalment de base, sense cap suport polític, ni econòmic, ni financer, ni res de res, totalment autoorganitzat. Això, tot una sèrie de característiques modèliques que es podrien haver difós i rentabilitzat d'una manera més forta, i que per debats interns de que en realitat això està reforçant l'exèrcit perquè ara serà professional, i que en realitat hi ha altres factors i que tampoc podem presentar-nos com si... O sigui, debats interns que van debilitar el que realment podrem eixir com més enfortits i amb un exemple de lluitar amb èxit, no?, que tenim pocs, evidentment, i això crec que va afeblir un poc la capacitat, no?, i sobretot la potència, naturalment, no s'ha d'oblidar la potència del discurs oficial de que això era una transformació planificada des de l'OTAN, i que tots els exèrcits de l'OTAN, que això és veritat també, és veritat que hi havia aquest marc, no?, de transformació de les forces armades i tal, de que les necessitats militars actuals de desplaçament i d'intervenció exterior implicaven un altre tipus però jo crec que a l'estat espanyol, si es va fer la transició d'aquesta manera tan malament, que no quadraven els comptes dels militars professionals, etc., va ser perquè hi va haver un cicle de lluita de 30 anys de durada de desobediència civil al servei militar obligatori, que va enderrocar tota l'estructura de reclutament, i això s'ha de dir les vegades que calguen. Molt bé, Ferrandi, no sé si vols afegir més o entrem en convocatòries. Entrem en convocatòries, per fa. Vinga, doncs anem cap a les convocatòries. Tu tenies alguna per ahí? Sí, jo en tinc diverses, justament. M'agradaria recalcar que el dia 25 és el dilluns i que no hem parlat, avui teníem en els... Parlarem el dilluns. Sí, parlarem el dilluns, i és important perquè aquest mateix dia hi ha una convocatòria en la Porta de la Mar, a les 7:30 em sembla que és. Evidentment convoca i recolza CGT, però són moltíssimes les organitzacions que estaran allí, i és importantíssim visualitzar el que està ocorrent, i bueno, crec que és important. Ens queda la tertúlia del dilluns, però
però volia recordar-ho ja per a anar visualitzant-ho i posant-ho en les agendes. 25è Dia Internacional contra les Violències Masclistes. Així és. N'hi ha altres també i m'agradaria tindre uns minuts per a recordar-les. Estos propers dies, el dia 28, fem una projecció de l'última pel·lícula de Ken Loach, una pel·lícula extraordinària en la que fa un retrat de com està la situació laboral en el panorama ja no nacional en l'estat espanyol, sinó en bona part d'Europa i pràcticament en el món, quina ha sigut la transformació i quina és l'estratègia del capital per a fer que els treballadors siguin esclaus del seu propi treball. És una visió molt personal del director, però jo crec que és tremendament realista i una explosió de realitat que ens farà tremolar. Per almenys a mi m'ha fet. Ho anem a fer en la sala d'actes de la Facultat de Ciències Socials el dia 28 a les 19 hores i ho convoquem CGT i la Universitat de València. El següent dia, el divendres 30, el propi Ken Loach estarà en el Paraninf de la Universitat. Divendres 29. Divendres 29, a les 19 hores, en el Paraninf de la Universitat, repetisc. I jo crec que és un fet històric que Ken Loach estiga a València i que estiga donant-nos la seva visió de per què d'esta pel·li i d'altres moltíssimes coses. Es farà un debat també posterior en la mateixa xerrada que pot ser interessantíssim a tots els nivells. Destacar a les persones que han fet que això possible, no? En principi la Universitat de València, la pròpia Rosana Pastor com a amiga personal de Ken Loach i també en aquest cas sense llevar-nos ningú mèrit a CGT que hem col·laborat en portar-lo i la pròpia Comissió Obreres que també ha fet una aportació. I futura possible ministra, no? Rosana Pastor? No, del Consell Valencià de Cultura. No és exactament el Ministeri, però sí, està proposada, efectivament. Yo del Ministerio sé que apunto un nombre, lo digo aquí, que esto y Llueca. Lo apunto. No. Solo lo dejas caer, ¿no? No sé, no tengo información, pero... Bueno, apuntamos. I encara que queda la tertúlia del dilluns per a recordar-ho, també vull destacar que des de CGT anem a posar un bus i anem a anar en vehicles particulars a la convocatòria que n'hi ha al proper dissabte Ara busque la... No, és 30. Hem dit abans que era... Dissabte 30 de novembre. Dissabte 30 era... La xerrada és divendres 29. Disculpeu que he dit mal la data. Sí que és el dissabte 30 en la localitat de Mirambell. Hi ha uns actes que en aquest cas fa l'Ajuntament de Mirambell i que recorden els 25 anys del rodatge de Tierra i Libertad. També estarà efectivament Ken Loach, estarà Rosana Pastor, estaran també altres actors i actrius que van intervindre en la pel·lícula. N'hi ha un encontre i n'hi ha una projecció de la pel·li i moltíssimes més actes, que n'hi haurà una visita al poble, etc. Des de CGT hem fet l'esforç, hem llogat un bus i anem a anar de manera conjunta a donar-li recolzament perquè creiem que és una fita històrica i per tant estarem allí. L'autobús està pràcticament ple, per no dir que està ple, però n'hi ha alternatives i per tant també ens agradaria que se donarà recolzament a esta fita que insistís que crec que al nostre parer és importantíssima. Les jornades culturals llibertàries, en aquest cas de la CGT, en l'octubre, també seran del 9 al 13 de desembre, encara que n'hi ha temps, però voldria recordar també que anem a fer una projecció de la pel·lícula Tierra i Libertad, en la que estarà Rosana Pastor com a protagonista de la pel·lícula i estarà també Emili Cortavitarte i després n'hi ha altres xerrades interessantíssimes sobre moviments socials, sobre lluites, sobre mobilitat i tots els temes d'actualitat com el feminisme i lluites que estan avui en dia en plena actualitat. N'hi ha altres events també. Este diumenge n'hi ha un concert en la estació de metro de l'Albereda en el que es fa una fusió entre el propi metro i la pròpia estació de l'Albereda amb un concert de banda i veu i creiem que és interessantíssim, primer per la fusió i després per
el lloc on és, no? Que crec que és molt representatiu i evidentment hi ha un esforç darrere d'ell important, així que us convidem també, és a les 18 hores, n'hi haurà 3 passades en este cas i evidentment crec que és interessantíssim i per això ho diguem en este àmbit. Destacar que el primer és la concentració i després la manifestació del 25 en la Porta de la Mar i per tant els demés ho anirem veient, però destacar sobretot que el diumenge també és el concert de metro i tren i després anem parlant de lo de Ken Loach, que entenc que és interessantíssim, i després de la Setmana Cultural Llibertària de la CGT. Molt bé. Més convocatòries teniu per ahir? No l'entrevisteu a Radio Clara. Pues mira, tenim una posibilitat per ahí. Sí. Yo tengo una que viene a huevo con lo que hemos tratado hace un momento. A ver. Esta tarde el exteniente Luis González Segura presenta en la sede de Podemos, en la Avenida de la Constitución 43, a las 7 de la tarde, el libro En la guarida de la bestia, la situación de la mujer en el ejército español. Que dejo constancia aquí, si a alguien le interesa, que se pase. Es a las 7 de la tarde, en la Avenida de la Constitución 43. Estará el exteniente, estarà allí també. Més convocatòries? Jo, anaves tu a dir... No, és per demà al Cabanyal. Demà dissabte 23. 23 a les 11. Hi ha una convocatòria de suport a les famílies del bloc de portuaris, del Clot, el conegut com el Clot, que estan patint talls de llum, de subministre elèctric, famílies amb menors, amb xiquets i xiquetes que estan patint talls per part d'Iberdrola amb el suport de la policia local de València, que fa la cobertura, no? És un quadre molt com del segle XIX, no? Està l'empresa elèctrica, la policia protegint de l'empresa elèctrica, tallant la llum als pobres, no? És un quadre molt bonic i és, entre cometes, naturalment, irònicament, i s'està reaccionant des de les associacions, algunes, no totes, del barri, per a donar suport i protegir aquestes famílies i demanar que es torni el subministre i es regularitza, que l'han demanat moltes vegades, el subministre elèctric, sobretot en una època com aquesta, que és uns dies molt freds i que no es pot viure ara mateix en cases sense subministrament elèctric. I serà demà a les 11, demà dissabte 23, al bloc de portuaris, al Clot, a les 11. Joan. Bueno, jo no vull contraprogramar la de Cabanyal. No, demà a les 12 a la repartidora Mary Maclet es presenta el còmic Una història de tierra, agua y vida, que explica un poc la lluita de Honduras, ¿no? Del pueblo de Honduras per salvar el Río Blanco, una història on estava Berta Cáceres, ¿no? Que la van matar precisament per defensar este riu. I es presenta la repartidora de Benny Maclet el còmic amb la presència del fill de Berta Cáceres, que està fent una gira aquests dies per València, els autors del còmic, que també venen des de Madrid, i bueno. Doncs sí, són les convocatòries que tenim per a estos dies. Per cert, còmics, encara tenim alguno per així, crec. Així que si no l'heu vist, pues el recomane perquè està molt bé. Finalitzem. Rafael Juan, periodista, company de Rusafa Radio. Bueno, yo con ese bueno voy, pero bueno, por circunstancias que no tienen que ver con... Un periodista no es jubila, ¿no, Joan? Jo espero que sí. Bueno, no sé com. Jo personalment no sé com, però... Joan Canela, també company periodista, escriptor, autor d'este llibre del que estàvem parlant, i Submissió, quan un grup de joves desarmats varen derrotar un exèrcit, ho he dit bé? Quan joves desarmats. Quan joves desarmats varen derrotar un exèrcit. Carlos Pérez, d'Antimilitarista Smog, company de Ràdio Malva, i Juan Ramon Ferrandis, company de la CGT. Moltes gràcies per vindre. Salut. Salut. I nosaltres acomiadem d'este espai d'entrevistes del lliure directe de Ràdio Clara. En recordava, quan parlava de les CGTs, Joan Canela, una cançó que anem a ficar ara. Bienvenidos al mercado laboral, compre lo de lo más barato, oferta especial, garantía asegurada, es tu visto y eficaz.